està dirigida a tot tipus. Vols dir que hauria de llegir la història, si són els de casa, són els d'aquí, potser no caldria. Però, sí, però no tothom que estigui assegut que sap la història, no? Sí, sí. Home, jo veig cares que sí, que la saben segur de memòria, però hi ha gent que no. I potser més bé que nosaltres. Home, jo veig que ens han trencat els anys a la prova del govern, o sigui, que, i no us diré l'edat, però fa molts anys. Però si no els tens, 14 anys. No, gràcies. Molt bé, això és per compensar que abans m'has fet escombrar l'escenari, no? Una mica sí. Molt bé. És la penitència. Perfecte. Doncs va, si demà fa una miqueta d'història. Llegim la història per si hi ha algú que no la coneix. Sí. A veure, la Cruella de Malouet va néixer el desembre del 1981. Va néixer del conjunt d'una sèrie de pares i mares que portaven els nens a l'escolania Montserrat de l'Escola Pia Balmes. Llavors, com que sentien els nens cantar, els feien enveja i van crear la seva pròpia coral. A partir d'aquí, doncs, van anar ampliant gent, van passar per diferents seus, fins a arribar al centre on hi són des de fa més de 10 anys. Sí, la Coral Baluern ha realitzat més de 350 concerts ja, principalment a la ciutat de Barcelona, però també a diferents poblacions de Catalunya, Palma de Mallorca i a França. El repertori és molt extens i variat. Inclou cançons d'arreu del món, de diferents èpoques i diferents estils. Efectivament. L'any 2007, en motiu del 25è aniversari, va ser quan van organitzar la primera marató, que va començar com un experiment i com veieu s'està consolidant, ja estem en la quarta, i també va fer un concert molt especial en el Petit Palau del Palau de la Música Catalana, sobre la història de la música, així barrejant coral i teatre. També va fer una actuació molt especial a la Basílica de Montserrat. Al Nadal del 2008, la Coral va iniciar dues noves activitats en l'àmbit teatral, en col·laboració amb el Centre de Gràcia, que ha tingut continuïtat en els anys successius. L'acompanyament musical de les representacions dels Pastorets, que es fan en aquest mateix escenari, els Pastorets d'en Folch i Torres, i la interpretació de Nadales amb motiu de la lectura del poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra. I des de fa uns anys, la Coral està col·laborant amb el seu concert de Nadal en els actes de suport a la Marató de TV3. Bé, i doncs, com diu el programa, aquesta serà l'última actuació de la nit, és a dir, que després de l'actuació de la Coral Baluern, doncs ens hem de despedir, donant-los les gràcies per la seva assistència. Espero que s'ho hagin passat bé. Jo sí, i tu? Jo m'he passat molt bé. Molt bé, no? Jo m'ho passo molt bé. Només per la calor. Això sí, jo no sé com estan aquí, però aquí és una calor impressionant. O sigui, també hem de pensar en els cantaires, sobretot els de la Coral Baluern, que porten organitzant la marató des de primera hora del matí. Per tant, porten treballant tot el dia. I per rematar-ho, ja perquè arribin a casa i puguin arribar al sofà, ja ben aplanats, els fem cantar. Ja fa dies que dius, tinc molt de fred, a veure quan ve la calor, a veure com ve, però ja la tens aquí, ja sí. Et queixes. Sí, perfecte, perfecte, ja està, ja comencem. Anem a deixar. Doncs bé, això, els esperem a la cinquena marató de Can Coral de Gràcia. Que esperem d'aquí un any, per l'abril del 2011. 11. Gràcies per la seva assistència. Moltes gràcies. No venen? Heus aquí la qüestió? No venen. No venen? És qüestió de cantar. No venen? Sí. Sí, sí. Jo penso que no se'n vagin. Encara que s'hagi de cantar no passa res. No sé si està el Xavier Atzarà i ens vol dir algunes paraules finals pel tema de l'ONG. Pensava que tampoc hi és. Re, cantar. Hi és el Xavier Atzarà? Vinga aquí. Vinga, va. Podem fer la segona part del Pitxo li va dir en Panxo o vols fer la cama lliga cama? Doncs a veure, proposa tu una cançó. Jo crec que la de la lliga cama, ara que ja estem al final, ja estem a casa. Lliga cama, però expliques que aquesta no la sé. Sí, però ara sabrem qui és fidel a la marató, perquè aquesta cançó es va cantar la primera marató, perquè la primera marató no va ser de la tarda, va durar tot el dia sencer, des de les 10 del matí fins a les 10 de la nit. És a dir, que el públic va cantar com una coral sencera i van cantar la cançó de la lliga cama. Que la lletra diu cama, cama, lliga cama, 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 lliga cama. I a veure si me'n recordo la resta. Jo no sé si me'n recordaré, però bé, va, provem. Ella, com si m'ha enganyat, la coral del govern està aquí. Estan aquí. Us heu lliurat a la cama, cama. Ens hem salvat a la lliga cama. Que deu la cinquena marató perquè serà la cançó que es farà. No? Vinga, sí, jo crec que sí. Vinga, doncs a tots vostès la Coral Baluern.